són testimoni viu de l'inici del nostre Alcoi. Fa goig perquè estem celebrant el dia del nostre poble, el poble valencià. I el celebrem en valencià, la nostra llengua. La llengua que compartim més de 10 milions de persones. Però encara que els parlants en són molts, el valencià s'ha de protegir, perquè és la nostra obligació i la nostra voluntat. Doncs és el tret d'identitat més valuós que tenim i no hem d'esperar que ningú ho faci per nosaltres. Des del Bloc Nacionalista Valencià hem de ser exemple de normalitat davant la societat alcoiana. Hem de fer veure als nostres conciutadans de sempre que si volem podem viure en valencià i als que han vingut a compartir amb nosaltres aquest poble que també poden viure en valencià sense renunciar a les seues llengües ni a les seues tradicions, perquè les llengües, a més de facilitar la comunicació, ens fan estimar, compartir, transmetre el bagatge dels nostres avantpassats i fer-nos a tots més rics com a persones. Per això, hem de passar a fer política lingüística i no polititzar la llengua. Hem de treure-li la pols al Reglament Municipal de Normalització Lingüística que democràticament vam aprovar i que durant 10 anys ha estat menyspreat. Hem d'exigir a tots els representants polítics que utilitzen el valencià en les seues compareixences públiques, no com el president de la Generalitat, que no vol, ni com la directora general de Política Lingüística, que no és que no vulga, no és que no vulga parlar-lo, és que no en sap. A totes les institucions valencianes que complisquen la llei d'ús, aprovada l'any 1983 amb el nom de la llei d'Alacant, que malgrat les seues mancances, és un instrument que continua sent encara útil per a valencianitzar el país. Perquè la Generalitat i el Parlament, així com els ajuntaments, tenen l'obligació legal i moral de potenciar el seu ús al carrer, a les empreses, al comerç, als mitjans de comunicació. La llei de creació de Radiotelevisió Valenciana ho diu ben clar. A l'esport, a la cultura, a la justícia i molt especialment a l'escola. Perquè sols els i les alumnes que tenen com a llengua base d'aprenentatge el valencià en tota la seva escolarització, des de l'educació infantil fins a la universitat o la formació professional, es convertiran en persones plurilingües que estimaran i perpetuaran la llengua que ens pertany i a la vegada faran front a un món cada dia més globalitzat. Per això, des del Bloc d'Alcoi diem sí al valencià. I ara, Aitor Pla, del Bloc Jove, continuarà dient-vos unes coses.